als anys 20, Barcelona es convertia en un centre internacional de distribució cinematogràfica, sobretot a Amèrica Llatina. Així mateix, s'obriren a la capital diverses sales de projecció, com el Coliseum, inaugurat el 1923. En canvi, degut a la crisi sociopolítica, la producció experimentà una gran davallada respecte al període anterior. En general es fan adaptacions d'obres d'autors catalans de renom, Guimerà, Rossinyol, Gual, Josep Maria Folch i Torres, la major part amb resultats econòmics i artístics poc satisfactoris. Va tenir un notable ressò popular Mossèn Janot, dirigida i fotografiada per Ramon de Baños, adaptació al cinema de la peça homònima de Guimerà. També cal esmentar La Puntaire, la darrera realització del mític Fructuós Gelabert, que actuà de director i operador. Basada en un poema lacrimogen del segle XIX, llavors molt popular, i ambientada a Arenys de Mar, narra la història dels amors entre la puntaire Agnès i el pescador Pere Màrtir, interromputs quan aquest se'n va a Cuba a fer fortuna, jurant amor etern a la noia. La tornada anys després de Pere Màrtir, convertit en un ric potentat i casat amb una cubana, provocarà la mort per tristesa d'Agnès. Així mateix es donà l'explotació d'un subgènere fílmic, ja instaurat socialment de forma clandestina, la pornografia. I vingué de la mà de dos cineastes consagrats, els germans Baños, que van realitzar una desena de curts eròtics utilitzant meuques del barri xinès i els seus xulos. Amb tot, en la factura d'aquests productes no hi faltà mai el talent i bon ofici dels Baños. Aquests films, molt ben acollits per un determinat públic, entre el qual es diu que s'hi comptava la Casa Reial, aportaren un substanciós rendiment econòmic als seus promotors. El cinema porno estava prohibit oficialment, com és lògic amb la falsa moral del país de totes les èpoques, però es feia amb sessions que avui en diríem golfa, amb alguns cines i algunes vegades amb la permissivitat de la mateixa policia i de la Guàrdia Civil, que havia entrat i demanava els carnets o les cèdules personals llavors a la gent que hi havia en el local, però no passava mai res, perquè molts eren de la mateixa policia. Tot i la crisi dels films barcelonins de ficció, va ser a Barcelona on es realitzà el 1922 la pel·lícula més ambiciosa del cinema dels països catalans dels anys 20. Don Juan Tenorio, dirigida per Ricard de Baños, amb el seu germà Ramon com a guionista i operador. Es tractava d'un remake de la que ja havia fet Ricard amb Albert Marro el 1908. Es plantejà com un film de luxe, i en el repartiment hi figuraven actors de la talla de Francesc Aguiló, Antoni Baró i Ramon Quadreny. Don Juan era interpretat per l'actor i cantant mallorquí Fortunio Bonanova, que es va convertir en el galant predilecte de les noies barcelonines. Fortunio Bonanova no va ser solament el protagonista del Don Juan Tenorio de Ricard de Baños. Fortunio Bonanova, després de l'experiència d'haver rodat aquí a Espanya i com a protagonista, va marxar cap a Amèrica, com molt descens d'actors espanyols que van anar cap als Estats Units. La majoria d'ells, per no dir gairebé tots, van haver de tornar quan va sortir el cinema sonor. Fortunio Bonanova no, va fer fins i tot teatre en anglès l'any 29-30 i després va ser protagonista secundari de grans pel·lícules. Fortunio Bonanova, jo crec que se li ha donat l'importància que té com a actor, perquè va estar treballant amb gent com Billy Wilder, amb Otto Preminger, amb John Ford, amb Robert Aldrich, amb Leo McCarey,
i amb Henry King, i sobretot, vull dir, la més important de totes, fent de professor de cant, Ciudadano Kane. El rodatge de Don Juan Tenorio tingué un seguit d'incidències. Pocs dies abans, l'actriu que havia de fer de Doña Inés va ser assassinada. La substituí Inocencia Alcubierre, fins poc abans acomodadora de teatre. Aviat aparegueren retallades de pressupost que obligaren a utilitzar decorats de tela i a estalviar metres de cinta. Per això, si en les lluites les parets tremolaven o en el cementiri les capes de les estàtues volallaven, no es podia repetir la presa. Malgrat tot, Don Juan Tenorio té els mèrits indiscutibles d'una magnífica fotografia i d'una excel·lent interpretació d'actors. En el Tenorio de 1921-22 hi ha algunes seqüències realment remarcables cinematogràficament que es deuen sobretot al guió, això que el Ricardo no va respectar del tot el guió del Ramon de Baños, que jo l'havia vist i era molt diferent. En la seqüència del relat de Juan Tenorio i Luis Mejía a l'hosteria del Laurel hi ha una sèrie de flashbacks perfectament interpretats per la càmera i, a més, molt cinematogràficament, com també la seqüència de la cova dels bandolers i, sobretot, de la matança dels frares, on va intervenir el gran Goffredo Mateldi, que era un cineasta italià que estava aquí. El deslluïment del cinema barceloní de ficció es vegé compensat per la producció de notables documentals. Pel seu elevat interès històric i sociològic, cal fer esment de Gent i paisatge de Catalunya, un documental de quasi dues hores de durada, rodat per Josep Gaspar el 1926, segons el projecte dels escriptors Josep Maria de Sagarra i Alexandre Plana. És un reportatge en el qual desfilen més de 70 personatges del món cultural, artístic, polític i esportiu de la Catalunya d'aleshores, així com vistes de Barcelona i paisatges idíl·lics de la costa catalana. En conjunt, constitueix un magnífic retrat de la Catalunya dels anys 20. Si el final d'aquest període és important, ho és doblement pel fet que no només s'acaba el període, sinó que s'acaba tota una manera d'entendre el fet cinematogràfic. Efectivament, a mig període apareix el sonor i a partir dels anys 30 el cinema a la manera clàssica ja serà el passat i nova gent amb noves tècniques, amb noves tecnologies posaran les bases de l'audiovisual, que té una base cinematogràfica però que també té una pila de novetats inimaginades pels primers creadors.